Hola, amants de l'art. El tríptic portinari ens pot servir, entre altres, per adonar-nos de com viatgen les influències artístiques de la mà de la xarxa comercial i financera i de com els autors florentins varen rebre la influència dels pintors del nord, dels anomenats primitius flamencs. A més del context històric, econòmic, social i cultural i de la importància del comitent, la pròpia producció artística també influencia i incideix en la pràctica artística. Encara que en els Uffizis hi hagi només un quadre de l'anomenada escola flamenca, el d'Hugo van der Hoes, que està a la mateixa sala que els Botticellis, és important fer-ne una anàlisi perquè va influir molt en els pintors florentins que el van veure. Ens interessa, doncs, plantejar com incideix en la pràctica dels artistes els models i tècniques desenvolupats per altres artistes en contextos diferents i alhora aprofundir en la realització d'un exercici de reconeixement iconogràfic. I comencem per la fitxa tècnica. Aquest tríptic va ser pintat a Bruges, a Flandes, per encàrrec de Tommaso Portinari, agent de la banca Medici i conseller dels ducs de Borgonya, que va viure més de 40 anys a la ciutat belga. Estava casat amb Maria Maddalena Baroncelli, amb qui va tenir 10 fills. I va ser una forma perquè Tommaso perpetués el nom i la importància de la família en relació amb la ciutat de Florència i l'Hospital de Santa Maria Nuova. El 1288, l'avantpassat de Tommaso, Folco Portinari, va fundar l'Hospital de Santa Maria Nuova, avui hospital en funcionament més antic de Florència. A la dècada de 1420, la família Portinari va recolzar noves renovacions a l'hospital, que al segle XV tenia al voltant d'uns 200 llits. Referències precisament a l'antic hospital són la petita escena en la que Sant Josep sosté a Maria a punt de donar a llum i algunes figures, com la de Sant Antoni, invocat com a protector de l'herpes zòster, en italià Fuoco di San Antonio, i caracteritzat per la creu tal, presència que estableix una altra connexió amb la ubicació hospitalària original del retaule, a l'igual que Santa Margarida, protectora de les parteres, i Maria Magdalena amb el pot d'ungüent amb el que perfumava els peus de Crist. És l'únic quadre de Van der Hoes documentat, el que permet l'atribució i datació de la resta de la seva producció. Les taules d'aquest tríptic van ser transportades en vaixell a Pisa i després van pujar per l'Arno en vaixells fins a Florència, on hi va arribar el 28 de maig de 1483, destinades a l'altar major de l'església de Sant Egidi, contigu a l'Hospital de Santa Maria Nuova. El gran tríptic flamenc, una de les primeres obres flamenques arribades a Itàlia, va impressionar a diversos artistes que treballaven en aquells anys a Florència, com ara Filippino Lippi, Andrea del Castagno, Luca Signorelli, fins i tot Botticelli i Leonardo da Vinci, per la seva minuciosa anàlisi de les dades naturals i el brillant efecte de la pintura a l'oli tan allunyada de l'essencialitat de la pintura florentina. Fins i tot, Domenico Ghirlandaio va copiar el grup de pastors en el seu quadre de 1485 per a la capella Sassetti de l'església de Santa Trinità. El tríptic es basa en el contingut del text de Sant Lluc. Llegim. A la mateixa contrada hi havia uns pastors que vivien al ras i de nit es rellevaven per guardar el seu ramat. Un àngel del Senyor se'ls presentà i la glòria del Senyor els envoltà de llum. Ells es van espantar molt, però l'àngel els digué: «No tingueu por, us anuncio una bona nova que portarà a tot el poble una gran alegria. Avui, a la ciutat de David, us ha nascut un Salvador, que és el Messies, el Senyor. Això us servirà de senyal. Trobareu un infant faixat amb bolquers i posat en una menjadora». I de sobte s'uní a l'àngel un estol dels exèrcits celestials que lloava Déu cantant: «Glòria a Déu a dalt del cel i a la terra pau als homes que ell estima». Aquest tríptic representa a la taula central
el naixement de Jesús segons la tradició cristiana i la profusió de detalls i símbols ens ajuda a ser-ne partícips com ho són els donants presents en les taules laterals. Van der Hoos va morir el 1482 i el tríptic va ser enviat a Florència amb el suport financer del banquer Niccolò de Giovanni Capponi, que va substituir a Tommaso Portinari, que llavors tenia dificultats econòmiques poc després de la creació d'aquesta pintura, ja que Tommaso va fer perdre a la família Medici una gran quantitat de diners a través de préstecs a Carles el Temerari, duc de Borgonya, que mai no van ser tornats íntegrament. La taula lateral esquerra va ser pintada en data posterior, el 1477-78, a la central, que és del 1473-74, i es diferencien pels colors més foscos i menor profunditat espacial. Els retaules tríptics, com el retaule de Portinari, s'haurien mantingut tancats, excepte dies festius i festivitats especials. Per tant, l'exterior de les ales laterals plegables d'aquest tipus d'obres normalment estava pintat. L'exterior del retaule de Portinari està decorat amb una representació de l'Anunciació en monocrom, amb tècnica de grisalla, tema precursor de la Nativitat, i representa les dues figures, Maria i l'Àngel, ubicats en nínxols profuns, seguint models del nord d'Europa utilitzat per Jan van Eyck i Hans Memling. Passem ara a descriure el tríptic. Després d'assolir un moment d'equilibri i serenitat de tipus clàssic en l'adoració dels reis del retaule de Monforte, Van der Hoos sembla modificar el seu codi i accentuar un cert caràcter expressionista com s'esdevé en el tríptic Portinari dels Uffizi, en la Nativitat del Museu de Berlín i en la mort de la Mare de Déu, gairebé el testament pictòric de l'artista del Museu Comunal de Bruges. El tríptic Portinari és una obra de grans dimensions que resulten insòlites per a la pintura de l'època. Aquesta grandària li va permetre donar curs a la seva inquietud per l'espai, la perspectiva i les relacions entre personatges. Mostra una nativitat, mentre que en les ales, protegits per sants i amb escenes al·lusives a l'esdeveniment figurades en el fons, com el viatge a Belén de Maria i Josep a la de l'esquerra i el dels mags a la de la dreta, apareixen el donant, Tommaso Portinari, banquer florentí, com hem dit, i agent dels Medici a Bruges i conseller de la cort de Borgonya, i la seva esposa i els fills de tots dos, acompanyats dels seus sants patrons. La taula central del tríptic es dedica a l'adoració dels pastors. La figura central és la de la Mare de Déu, amb rostre de suau expressió, vestida de blau, que adora a Jesús que acaba de néixer. Sant Josep està agenollat en oració al costat d'una columna, en referència a la columna contra la que la Mare de Déu es va recolzar quan va parir, segons els evangelis apòcrifs. El nen està nu, a terra. L'escena es narra segons el relat de les revelacions de Santa Brígida de Suècia amb les adoracions simultànies a la Mare de Déu dels pastors i dels mags. Pot semblar estrany que Crist estigui nu sobre el terra dur i nu i que sembli emetre raig de llum directament des del cos. Es deu al fet que al segle XV la visió de la Nativitat de Santa Brígida havia esdevingut la inspiració per a moltes representacions d'aquest moment. Maria s'agenolla al costat de Crist a terra, una posició destinada a enfatitzar la seva humilitat i s'inclina en ombrívola adoració al seu fill. I la seva naturalesa solemne, en aquest cas, pretén predir el que ha de venir, que haurà de sacrificar el seu fill per a la salvació de la humanitat. El pessebre es representa com una galeria amb columnes col·locades a la vora d'una ciutat de la que es poden veure alguns dels edificis. Es tracta d'una al·lusió al palau abandonat del rei David, l'avantpassat de Crist, símbol recognoscible per l'arpa esculpida damunt la porta i per la inscripció amb la seva profecia d'un nen nascut d'una verge. Maria està agenollada amb les mans juntes i mirant cap al nen,
els raigs del qual revelen la seva santedat. És la representació de Jesús com la llum del món. La resta de figures estan disposades en un semicercle. Al lluny, darrere dels caps dels pastors, veiem aquests mateixos pastors atenent el seu ramat. Aquestes diminutes figures fan gestos de sorpresa quan un àngel apareix al damunt. Aquest és el moment de l'anunciació dels pastors, quan se'ls va dir que Crist havia nascut. En la repetició d'aquests pastors al fons i novament al primer pla, l'artista ha utilitzat allò que s'anomena narrativa contínua, en què les figures es repeteixen dins del mateix marc d'una obra d'art per mostrar més d'un moment d'una història. Havent descrit els detalls del panell central, fem ara una ullada als dos panells laterals. Al fons de cadascun dels panells laterals trobem escenes que van tenir lloc abans, després i durant l'escena principal de la nativitat al centre. En el tríptic, els cònjuges estan retratats a les taules laterals, els homes a una banda i les dones a l'altra, mentre resen amb devoció davant l'adoració dels pastors. Al de l'esquerra hi trobem a Tommaso Portinari i els seus dos fills, Antoni i Pigello, amb els sants protectors que reprodueixen els noms del pare i del fill, Sant Tomàs, amb llança amb la que fou martiritzat, i Sant Antoni Abat, amb la campana, el bastó d'abat i el rosari. Com que va pagar aquest retaule, la inclusió de la seva família garanteix que sempre seran inclosos a les oracions diàries que es duen a terme a l'Església. Fins i tot, si Tomàs ho estigués dret, seria notablement més petit que les dues figures que hi ha al darrere. Això es coneix com a jerarquia d'escala, on una diferència visible de mida entre figures indica que les figures més grans tenen un estatus més alt. En aquest cas, les figures més grans són sants. Al fons, entre roques, es representa la imminent nativitat, en el que Maria, embarassada, avança a peu cap a Betlem, sostinguda per Josep. El retrat de Tommaso Portinari va ser pintat sobre un suport independent, paper o pergamí, i posteriorment adherit a la taula de fusta. Al de la dreta hi trobem a Maria Maddalena Baroncelli, l'esposa de Tommaso, agenollada en una posició que reflecteix la del seu marit davant el nen Jesús, amb la seva filla Margarida, nascuda el 1471. Al seu darrere, dues dones, d'elegància sofisticada i aristocràtica, que reprodueixen els noms de la mare i la filla. A l'esquerra, Santa Margarida, amb el llibre i una petita creu, trepitjant un drac que la llegenda explica que va sobreviure en ser consumida per Satanàs, disfressat de drac, l'estómac del qual la va rebutjar, i ella va sortir il·lesa. Possiblement s'ha invertit la posició de les dues dones. Darrere, l'esposa de Portinari, Maddalena, hi ha Santa Margarida, i rere la filla Margarida hi ha Santa Magdalena. I això explicaria la capa vermella i el cabell llarg de Santa Margarida que correspondrien a Maria Magdalena. Al fons, a l'esquerra, davant d'un paisatge hivernal i un poble mig enrunat al costat d'un llac, els tres reis mags a cavall, precedits per un criat a peu que demana a un pagès el camí cap a Betlem. El paisatge hivernal està representat per arbres despullats, sense fulles, i els ocells a les seves branques. Les joies són un dels elements que subratllen la cerca de realisme per part d'Hugo van der Hoos. Les representades en aquest tríptic no només són indicatives d'un cert estatus social, sinó que també al·ludeixen a les virtuts morals de Maria i Margarida, dona i filla de Tommaso. Observem, per exemple, el dit anular de Maria. Porta un anell compost per un rubí i un safir tallats en cabuixó. És un anell de matrimoni conegut com anell gemel, del llatí gemellus. Porta també un collaret amb esmalts, rubins, safirs, perles i ònix de Borgonya. Les perles al·ludeixen a la castedat, els diamants a la força i a la noblesa, els rubins a l'amor i la generositat, i els safirs a la humilitat.
Aquest collaret també apareix en el retrat de Maria Portinari de Hans Memling. La jove Margarida porta un collaret elaborat amb perles, or esmaltat i un penjoll de tres gemmes, un rubí, un safir i un diamant, una mena de talismà de salut, riquesa i força. El seu barret està adornat amb una sèrie d'ovals que formen una M gòtica amb tres perles esfèriques conegudes com a margarites, una clara referència al nom de la jove i a la seva puresa infantil. Una garlanda de perles sobre el cap de Santa Margarida és una referència a la dimensió transcendental de la pintura, així com un reflex de la identitat i la castedat del personatge. Les corones i diademes que porten els àngels demostren que les joies sovint tenien múltiples significats segons el context i els personatges representats. Aquí serveixen com a accessoris realistes i com a expressió de la llum divina i dimensió celestial. Només els àngels enviats des del cel, agenollats a terra davant el nen, estan adornats amb pedres precioses. Els àngels en vol porten túniques senzilles i sense corones. El significat és el següent. Només els àngels que baixen del cel per interactuar amb els humans es distingeixen per atributs que simbolitzen la seva espiritualitat. Les perles simbolitzen la puresa, els safirs les virtuts celestials, els rubins el foc de la caritat i la paraula de Déu, les maragdes la vida eterna i els diamants la força de la fe, reafirmant la dimensió gloriosa del regne del cel d'on els àngels han baixat. A destacar les diademes que porten els àngels agenollats a l'esquerra. De fet, són cintes amb un element vertical central en forma de branca d'arbre amb perles penjants. Un dels dos és una branca de corall que s'utilitza com a amulet per protegir els nens de les convulsions epilèptiques i per alleujar els dolors de la dentició. Maria Magdalena té el front afaitat i el cabell recollit. Una diadema rectangular feta de tela negra està decorada amb brodats daurats. Una trena, probablement falsa, forma un doble bucle per embellir el pentinat i mantenir-lo al seu lloc. L'escot s'adorna amb un finíssim vel, s'anomena parlet, de lli o seda, vorejat amb un rivet metàl·lic. El rivet d'or filat de l'escot porta la inscripció Maria Magdalena Santa. La tela de Maria Magdalena està feta d'un vellut grigià, un dels teixits més populars del segle XV. Destaquen una fulla de car i una forma similar a una campana, la qual podria ser una picada d'ullet a l'antic paper del porter en referència al cognom Portere, l'equivalent flamenc de Portinari. L'abric o sobrevesta està folrat per pell de petit gris, una mena d'esquirol. Maria Baroncelli porta un vestit d'estil borgunyó, una sobrevesta de vellut negre. L'escot de l'abric està folrat amb pell de bisó blanc i porta un cinturó de cuir blanc, potser per enfatitzar el seu embaràs. El seu cabell està recollit sota un barret anomenat Henin, adornat amb fileres de perles disposades en ziga-zaga, formant triangles dins dels quals hi ha brodades les lletres M i T de Maria i de Tommaso. Aquesta secció del Henin està embolicada en un vel de seda molt lleuger que cau fins al terra. Porta una solapa que baixa del front afaitat on s'hi veu una anella per ajustar-ne la posició fins a les espatlles. La nena Margarida Portinari té uns 7 anys. Era costum que els nens vestissin com els adults. L'àngel més proper a l'observador vesteix una capa vermella i daurada, colors litúrgics reservats a les festivitats. En el seu ribet hi ha brodada la paraula Santus i la capa està adornada amb flors de card. La flor de card és símbol dels patiments de Maria durant la passió de Jesucrist, però també de la fidelitat del marit cap a la seva esposa. A la seva dreta, un àngel vestit amb dalmàtica de vellut verd amb motius decoratius brodats en or, com la flor de car o també la magrana. Al seu darrere, un àngel vestit amb sotana de damàs vermell amb motius decoratius de seda i brocat platejat.
A l'esquerra de la taula central, a primer terme, un parell d'àngels amb túniques blanques. El més proper a l'espectador vesteix una alba amb caputxa. Aquesta riquesa en els vestits ens recorda que Portinari tenia el monopoli del comerç de draps d'or florentí tant al mercat flamenc com al ducat de Borgonya, i que es va demanar a Portinari una gran quantitat de draps d'or per utilitzar-los en els esdeveniments estatals del ducat i per fer roba per a la duquessa Margarida de York. Hugo van der Hoos ha contrastat de manera eloqüent els àngels, embolicats en luxoses túniques de seda i mantells ricament brodats, amb les vastes vestimentes i les faccions ordinàries dels pastors, homes senzills que mostren una commovedora expressió de pietat davant la visió del nen sant banyat d'esplendor i de llum, llegim en el llibre de Susan Woodford. L'expressió, rostres arrugats marcats pel treball, mans i vestimentes rústegues dels pastors, contrasten amb la compostura tranquil·la i íntima de les figures sagrades. Pel que fa a les interpretacions dels seus simbolismes, la nativitat del tripte portinari és una obra feta a base de contraris conciliats en un precari equilibri que no sembla que pugui mantenir-se més enllà d'un instant. D'aquí l'atmosfera electritzant que impregna l'escena i el desassossec que se'n desprèn. Van der Hoos ha captat el més profund de les lliçons de Van Eyck i Van der Weyden i omple les seves figures amb la monumentalitat i la consistència física de l'un i el pathos exaltat de l'altre. Però el que li interessa fonamentalment és expressar una atmosfera i ho fa a base d'individualitzar els elements fins al punt de comprometre la unitat del conjunt. Disposa l'escenari segons les lleis de la perspectiva, però renuncia a proporcionar-la adequadament als personatges segons la seva col·locació en l'espai. Els aïlla, d'altra banda, tant sentimentalment com físicament, deixant grans buits entre ells. Fa contrastar la pietosa quietud de la Mare de Déu o de Sant Josep, tots dos serenament idealitzats, amb la gairebé violenta intrusió d'uns pastors absolutament rústics. Ha contrastat de manera eloqüent els àngels embolicats en luxoses túniques de seda i mantells ricament brodats, amb les vastes vestimentes i les faccions ordinàries dels pastors, homes senzills que mostren una commovedora expressió de pietat davant la visió del nen banyat d'esplendor i llum. L'estil d'Hugo van der Hoos recull les dues grans tendències de la pintura flamenca: el realisme simbòlic d'aspecte monumental de Jan van Eyck i la crispació dramàtica de Roger van der Weyden. Si bé és cert que la pròpia personalitat de van der Hoos l'inclina cap a un art exaltat d'execució nerviosa. En l'escena veiem com envolten l'infant diverses figures de mides i proporcions incoherents. L'espai en perspectiva està correctament construït, però els personatges semblen enganxats, cadascun amb una grandària diferent segons el seu protagonisme en l'escena. Sorprèn la serenitat monumental de Maria i Josep davant dels àngels o de l'aspecte rústic i desmanyotat dels pastors que sembla que van a caure d'un moment a un altre sobre el nen. Aquest aspecte desequilibrat és el tret més característic de la pintura de van der Hoos, que preferia accentuar el sentiment intern de l'escena abans que dotar-la d'un aspecte versemblant o natural. Hi trobem molts símbols i referències bíbliques. La sandàlia, per exemple, als peus de Josep, evoca el caràcter sagrat del lloc i és una al·lusió al capítol 3.5 de l'Èxode, quan Déu li va dir a Moisès: «No t'apropis aquí, treu-te les sabates dels teus peus, perquè el lloc on estàs és terra santa». Al costat del capitell de la columna hi ha pintat un diable amb cara de lleó i urpes. És inusual la seva presència en una nativitat, però es pot explicar segons el text de la llegenda àurea de Jacopo de Baragine, quan explica que la nativitat és una protecció contra el diable. D'ara en endavant,
el dimoni ja no ens podrà fer mal com abans. L'estable té la forma d'una lògia amb columnes clàssiques erigides a prop d'un gran edifici que representa el palau del rei David com avantpassat de Crist. David havia calmat Saül d'acord amb el capítol 16.23 del primer llibre de Samuel. Llegim. I quan l'esperit de Déu era sobre Saül, David prenia l'arpa i la tocava. Saül llavors respirava alleujat i l'esperit dolent s'allunyava d'ell. A la dreta, al costat d'una tanca, dues dones, probablement parteres, a les que els evangelis apòcrifs comenten que van ajudar a Maria a parir, i al fons un àngel fa l'anunci als pastors. Els nou àngels agenollats corresponen als nou cors angèlics vestits de manera diferent, que porten les vestidures pròpies dels ordres majors i menors segons Pseudo Dionís, l'Areopagita i en vigor abans de la reforma del Concili Vaticà II. Aquesta és la jerarquia angèlica de menys a més important. Tercera jerarquia. Àngels. Són els missatgers entre el cel i la terra. Arcàngels. Són els prínceps o caps dels àngels, es mencionen en diverses epístoles i influeixen en els grans esdeveniments humans. I principats. S'encarreguen de nacions senceres i d'inspirar l'art. Segona jerarquia. Potestats o puixances. S'encarreguen de les ideologies i de qüestions intel·lectuals. Se'ls representa amb un ceptre a les mans. Virtuts. Envien la gràcia. Dominacions. Manen sobre els altres àngels i no es manifesten directament als humans. I primera jerarquia. Trons. Tenen l'aparença de rodes d'infinits colors segons la visió d'Ezequiel. Querubins. Són els encarregats dels astres. Tenen quatre rostres, bou, lleó, home i àguila, els animals que passarien a ser símbols dels evangelistes. Serafins. Tenen tres parells d'ales, són els àngels que envolten directament a Déu i el lloen. Lucifer podria haver estat un serafí. Cadascú dels quals té diferents colors a les ales, blau, vermell i ulls de paó comú, com a símbols de l'omnisciència divina i diferents robes i ornament. Imaginem-nos aquest retaule en la seva ubicació original just a sobre de l'altar de Sant Egidi. Els dos gerros semblarien gairebé com si estiguessin col·locats sobre l'altar mateix. Els gerros i les flors, just davant del blat, són representacions acuradament estudiades de flors recognoscibles, cadascuna de les quals tenia un significat simbòlic per als espectadors de l'època. L'alvarello de Maiòlica, o pot de boticari, que tradicionalment contenia herbes i ungüents utilitzats pels apotecaris, és una elecció que fa referència a la ubicació del retaule a l'església d'un hospital. Està decorat amb fulles d'edera, amb blau cobalt i daurat. És una reproducció d'una mostra de ceràmica valenciana, probablement de Manises. Conté lliris i clavells blancs, blaus i vermells. Són una al·lusió, respectivament, a la puresa i virginitat de Maria, la reialesa de Crist i a la seva passió. La presència d'aquest atuell també ens recorda que València, Itàlia i el nord d'Europa van participar en un ampli comerç durant aquest temps i van expandir el comerç per tot el món. La ceràmica espanyola, com aquest gerro, era un article comercial de luxe popular al segle XV, admirat per la seva superfície reflectora, tècnica derivada de la ceràmica islàmica. Al seu costat, un gerro de cristall amb set corniols o campanetes en al·lusió al dolor de Maria i tres clavells vermells en referència a la Trinitat o als tres claus de la crucifixió. El cristall és una referència a la castetat de Maria segons una imatge transmesa per Sant Bernat. Diu així: així com els raigs de sol travessen el cristall sense danyar-lo, però agafant el color del cristall, així el fill de Déu va entrar en l'úter intacte de la verge i en va sortir pur. Al seu darrere, un feix d'espigues de blat evoca Betlem, la casa del pa en hebreu, i més probablement l'Eucaristia. Observem aquesta garba de blat.
És força similar en color i està situada paral·lel al cos de Crist. A la missa, un prevere consagraria el pa i el vi, convertir-los així en el cos i la sang de Crist, segons la tradició catòlica, que es consumiria en record del seu sacrifici. La vora de la vestimenta de brocat vermell i daurat que porta l'àngel en primer pla a la dreta està brodat amb la paraula repetida Santus, Sant, en referència al moment de la consagració de l'Eucaristia. La posició del cos de Crist paral·lel a la garba de blat, que alhora seria paral·lel al pa físic a l'altar, funcionava com un clar recordatori del que dogmàticament s'esdevé a la comunió. La imatge crea magistralment una equació visual entre el pa, el blat i el cos de Crist. Molts àngels, en aquesta obra, estan vestits amb elaborades vestimentes litúrgiques i sacerdotals, com la que està immediatament damunt del cap de Josep i les que són al costat dret de la imatge. Això hauria recordat als espectadors l'important sacrament que va tenir lloc a l'altar davant d'aquest retaule, el sagrament de la comunió, on el pa i el vi es transformen miraculosament en el cos i la sang de Crist. Un àngel, però, que plana just damunt del bou i l'ase i gairebé no és visible, té un aspecte una mica fosc i premonitori. Alguns historiadors de l'art creuen que això representa l'amenaça persistent de Llucifer, és a dir, de Satanàs. Aquest retaule encarna perfectament tot allò que es pensava que els pintors del nord d'Europa feien millor. La representació de paisatges complexos que s'estenen en la llunyania, cels que semblen capturar la llum en diferents moments del dia o sota diferents circumstàncies, rostres que semblen altament individualitzats, fins i tot quan no pretenen ser retrats recognoscibles, i detalls increïblement minuciosos i acuradament representats a tot arreu. Considerant aquest triomf del virtuosisme artístic juntament amb els seus simbolismes, l'impacte directe i immediat del retaule portinari sobre el món de l'art de la Florència de finals del segle XV no és cap sorpresa. És després d'aquest moment que veiem, en particular, un individualisme més gran en les cares italianes i, potser fins i tot més important, un ràpid augment en l'ús de pintura a l'oli a les ciutats-estat italianes.